Hola, som l'Adriana, la Vi, la Mireia Cabero i el Joel Ventura que ens està gravant. Estem aquí al costat de Can Negre, que és una masia creada l'any 1680 i modificada entre el 1915 i el 1930 per Josep Maria Jujol. Estem al primer pis de Can Negre. Ara entraré en aquesta habitació. És un claustre dedicat a la figura de religió Ave Maria. És d'estil barroc. Entre els segles XVI i XVII, aquest pis estava destinat a les habitacions de la família Negra. Aquí hi ha un balcó, que si l'observes des de fora veuràs que sembla una carrossa. Jujol el va fer així per fer-li un homenatge a l'Ave Maria. Estem a l'habitació dels ocellets. En el seu temps va ser el dormitori del matrimoni Negre. El mural està decorat amb pintures gòtiques i ocells de tota classe. Som-hi! Entrem! Aquest edifici pertany a l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Té habitacions i sales d'exposicions culturals. Són exposicions d'art, tallers per gent gran i moltes altres activitats. És per celebrar-hi bodes i altres celebracions com són el Nadal. Estic a la part superior de Can Negre. Aquest espai s'utilitza per fer tallers i una escola d'art. Quan en Pere Negre vivia aquí, la part superior no existia. La va construir Jujol i ara, a base de reformes, ja és una habitació moderna. També es fan cursos de ceràmica, imatge digital, pintura i cuina. I pots apuntar-te a classes de ioga. Hola, ja hem sortit a l'edifici. Estic al costat d'una escultura que representa les costelles d'un animal. Aquesta escultura va ser posada per l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Bé, ja és l'hora de dir adéu a aquesta masia, que tanta història porta al darrere i tants secrets ens amaga.